aquesta Volta a Catalunya, que té tres objectius. Per una banda, escoltar tots els responsables municipals, els responsables públics, amb el que és l'àmbit de la gestió pública, de la contractació pública, i també escoltar-los per les necessitats que tinguin a través de la pròpia central de compres de la CM. És un dels grans eixos de projecció de la pròpia entitat municipalista. Avui per avui ficar a disposició 16 línies de productes i serveis de tots els ens locals. Són 888 ajuntaments que avui per avui estan adherits i pretenem incrementar fins a 10 més, fins a un total de 26 línies de productes i serveis durant aquest any 2022 per a poder, en aquest cas, resoldre les inquietuds i les preocupacions i les necessitats dels ens locals. Cada dos per tres surten o normativa nova o interpretacions doctrinals que ens afecten al dia a dia, i la formació és imprescindible, tenir aquesta actualització constant, i sobretot que l'actualització te la faci personal que treballa de lo mateix. És a dir, els petits ajuntaments a treure segons quin tipus d'empreses, per segons quins tipus de perfils, és difícil, perquè per l'economia d'escala són poc atractius. En canvi, gràcies a la CM i la seva agregació, fa possible que aquests ajuntaments que no tindrien accés a segons quins operadors del mercat puguin accedir-hi. Aprofitar aquestes 7 jornades de la Volta a Catalunya per fer una reflexió al voltant de les necessitats d'adequació i la possible viabilitat d'una llei de contractes catalana o d'una modificació de la llei de contractes espanyola. Pot servir perquè la realitat del marc normatiu s'ajusti a la realitat demogràfica i administrativa d'aquests ajuntaments, i per altra banda corregir defectes, errors que té la llei de l'Estat, que es poden polir, que es poden millorar.